Estem a la capella de Santa Maria de Mitjaran, en el marc de l'exposició Perseguits i Salvats, una exposició que ret homenatge al poble jueu i també al poble català que els va acollir. Estem amb l'historiador Josep Calvet, responsable del comissariat d'aquesta exposició i també assessor històric. Benvingut. Hola, bona tarda. Una interessantíssima exposició que recull un moment de la història polèmic, un moment de fugida de l'Holocaust, per aquests camins d'aquí de la Vall d'Aran. Uns camins molt ben estudiats per vostè i que ens agradaria que ens expliqués quin va ser el detonant d'anar a petar amb aquesta història, d'interessar-se i fer recerca. Bé, aquesta és una història compartida entre, per un costat, la meva tasca com a historiador. Ja fa uns anys, investigant en arxius, vaig localitzar uns llistats de persones que havien estat detingudes al Pirineu, en aquest cas al Pallars Sobirà, per haver creuat clandestinament la frontera, als Pirineus. En aquell moment no sabia qui eren aquestes persones, d'on venien, on anaven, quina motivació els portava a haver de creuar durant l'hivern, amb les difícils condicions meteorològiques i presència de neu que hi ha a les nostres contrades, aquests itineraris tan complicats. A partir d'aquí vaig començar la recerca i en un moment determinat aquest projecte meu personal de recerca històrica es va complementar amb el projecte Perseguits i Salvats que endegava la Diputació de Lleida per engrandir-lo, donar-li contingut i valor històric i a partir d'aquí portar a terme aquestes activitats que en el marc del projecte des de l'any 2004 s'estan efectuant. Un projecte que semblava petit o una mica amb un cercle més tancat en un principi, però que de manera que heu anat investigant, heu anat ampliant sobre la marxa, podríem dir, perquè en el moment de fer rutes veu començar escollint 4 rutes, si no m'equivoco, heu passat a 5, ara ja són 7 rutes que doneu a conèixer i que la gent, a través de tota la documentació que exposeu aquí i a través d'uns circuits, pot fer i pot veure in situ per on van arribar aquests jueus. Sí, el projecte és un projecte complex, té diversos episodis que s'expliquen. Hi ha per un costat la part històrica, la part memorial, la part d'homenatge a les persones que van fugir i també la part més actual en el marc d'aquests 7 itineraris que actualment estan senyalitzats, que són 7 itineraris que van utilitzar aquests jueus fugint de la persecució a la que estaven sotmesos a Europa. Vam començar l'any 2014 amb 4 itineraris, un per la Vall d'Aran, un altre pel Pallars Sobirà, un per l'Urgell i un per la Cerdanya, i ara estem l'any 2018 amb 7 itineraris. Hem ampliat amb 3 itineraris més per intentar abraçar el gran públic, que hi hagi itineraris per als excursionistes més especialitzats en l'alta muntanya, altres més familiars, per tant que puguin ser fàcilment realitzables aquests camins del Pirineu per tot el gran públic. Perquè són els camins que van fer aquests jueus per arribar aquí a Catalunya. Va haver-hi un moment que era una miqueta transversal perquè també hi havia els catalans que fugien i d'altra banda, hi havia els jueus que arribaven cap aquí. Per tant, hem de dir que tota aquesta zona és una zona solidària, és una zona d'acollida en un moment molt difícil perquè participar en aquesta acollida era formar part d'aquest grup de perseguits, no? Sí, estem parlant d'uns anys complexos, els anys que van entre la Guerra Civil Espanyola i la Segona Guerra Mundial, 1936-1945. En un moment determinat, l'any 1939, aquests camins, que per altra banda no són camins que es comencen a utilitzar en aquests anys, són camins que secularment havien servit per fugir d'una banda de França cap a Catalunya, de Catalunya cap a França en moments de guerra. Sense anar més enrere, la Primera Guerra Mundial, molts francesos van arribar a Catalunya fugint de la guerra o perquè no volien anar al front, etc. Durant la Guerra Civil Espanyola van ser milers els catalans que van utilitzar-los per fugir cap a França i just l'any 1939, quan acaba la Guerra Civil, comença la Segona Guerra Mundial i fins i tot es podien trobar en algun d'aquests itineraris persones que fugien de l'Espanya franquista per anar a França amb persones que fugien de l'Alemanya nazi per buscar refugi, paradoxalment, a un país on governava un règim feixista com l'alemany i molt proper.
En aquest decurs d'aquest impàs de frontera cap amunt i cap avall, veu trobar precisament dos testimonis, que eren dues nenes, una catalana que havia tingut que marxar amb els seus pares i tenia que tornar, i una jueva que precisament veu aconseguir trobar-la i que vingués cap aquí. Ens expliques una miqueta aquesta història de trobar un testimoni que no recordava gairebé gran cosa perquè tenia molt pocs anys. Bé, en el decurs de la recerca, de la investigació que hem portat a terme en el marc del projecte, han aparegut històries realment impactants, positives i de gran positivisme. S'ha intentat buscar els testimonis de les poques persones que teòricament, per raons d'edat, han passat gairebé ja 80 anys aquests fets, per tant hem d'anar a centrar la recerca cap a persones amb infants que van creuar en aquells anys. Hem de pensar que per aquests camins tan difícils que ara actualment els excursionistes realitzen ben preparat, amb equipament, amb sabates de muntanya, roba d'abric, etc., el feien amb roba de ciutat. I el feien des dels avis als fills i als nets. Hi havia persones de 70 anys i infants de 4 o 5 anys. Per tant, hem intentat buscar per tot el món a aquests supervivents, a aquestes persones que a partir dels llistats de detinguts per la Guàrdia Civil podien estar repartits per tot el món. I això ens ha obert un ventall molt important de persones localitzades de França, Bèlgica, Holanda, Polònia, Israel, Estats Units, Canadà, Sud-amèrica, i alguna d'aquestes persones efectivament han pogut venir i compartir amb nosaltres el projecte i també recuperar aquesta història que en molts casos els seus pares no els havien explicat. Eren molt petits i no sabien exactament, sabien que havien fugit de Polònia, havien fugit de Bèlgica i que havien arribat a Barcelona, però no sabien per on. I una de les virtuts d'aquest projecte, del qual també estem molt satisfets, és poder donar a conèixer no només al gran públic, sinó als propis testimonis aquest passat i aquest protagonisme que van tenir el Pirineu, i sobretot els pirinencs en la seva lluita per la llibertat. Ha sigut una mica d'intercanvi a nivell internacional, fins i tot d'emocions, perquè amb aquests testimonis que no recordaven, que sabien que havien estat aquí, però no recordaven ben bé, que inclús hi ha una anècdota d'una d'aquestes nenes que tenia escrit a casa de quan era molt petita, Les, i que després va esbrinar que Les era un poble on ell havia anat a parar, fugint. Sí, es tracta de la Françoise Bielinski, que era una noia d'origen polonès. La seva família va fugir de Polònia en direcció a Alemanya. Quan Barry Hitler va assolir el poder l'any 1933 a Alemanya, el seu pare va decidir marxar a França. Ella va néixer a França l'any 1937 i quan van arribar els nazis van anar reculant cap al sud i finalment van creuar precisament cap a la Vall d'Aran. La seva mare anava apuntant en cada moment tots els trams dels llocs on vivien en aquests 4 o 5 anys. I tenia anotat a la llibreta, que la Françoise conservava, la paraula Les des de sempre, però mai havia identificat Les amb el nom del poble de Les de la Val d'Aran. Pensava que era un article i quan vam contactar amb ella, que viu a Venezuela, es va quedar molt sorpresa i molt emocionada de saber que Les era el nom del poble al qual ella havia aconseguit arribar des de França i a través del qual se li havia obert la porta cap a la llibertat i cap a trobar aquesta residència definitiva a Venezuela. Ara aquesta exposició que podem gaudir aquí a Santa Maria de Mitjaran també serà itinerant, sortirà del país, quines rutes farà? Bé, aquesta exposició ha nascut amb una vocació itinerant, de donar a conèixer aquest projecte i aquesta història al més públic més abundant possible. Per tant, l'exposició va començar a Toulouse, a França, ha passat per Sort, durant aquests mesos fins al mes de novembre estarà aquí a Viella i a partir del desembre començarà l'itinerari a l'estranger. Tenim previst també que estigui 2 mesos a Israel, a Tel Aviv, en concret, a la Universitat de Tel Aviv, i posteriorment, a partir del gener, estarà també a Polònia, a Cracòvia, que també és un lloc emblemàtic pel poble jueu, etc. I des d'aquí esperem que pugui anar a molts altres països i a altres ciutats de Catalunya i l'estat espanyol que també l'han demanat. El gener també estarà a Madrid, etc. I entenem que, a banda de conèixer aquesta part important de la història, també farà que vingui gent cap aquí, cap a la Vall d'Aran i conegui
la pròpia mà, tots aquests camins i aquestes rutes, no? Clar, el projecte té la vessant, doncs, com hem comentat abans, de recerca, la vessant memorial, però la part molt important del projecte és la dimensió turística. S'han senyalitzat aquestes 7 rutes amb la vocació doncs, que siguin unes rutes transitades pel gran públic, com he dit abans. Hi ha unes rutes que es poden fer en cotxe, altres que es poden fer en 4x4, hi ha unes rutes més familiars, unes rutes ja per l'alpinista, diguem, més professional. Per tant, entenem que són rutes que poden ser un reclam turístic per a la gent que vulgui conèixer el passat a través d'aquests camins memorials. Aquestes rutes que hi ha ara actualment són rutes que es feien en una època en què era dificilíssim guiar-se, perquè ara les heu senyalitzat d'una manera molt atractiva, amb molta història, i en aquella època no hi havia res. Com ho feien tota aquesta gent per creuar aquestes muntanyes? Doncs amb molts problemes. Actualment aquestes rutes avui en dia es poden fer la més llarga, probablement en 8-9 hores, però hem de pensar que alguns grups de persones que la van realitzar llavors, l'any 43, l'any 44, van estar 4-5 dies. Es perdien, no tenien mapes molt primitius, alguns dibuixats a mà, i era evident que no coneixien bé la direcció i en moments determinats es perdien. Per tant, també van ser, i aquí introdueixo un altre tema, molt determinants el paper de la gent del Pirineu, els passadors, aquests guies que els van acompanyar en alguns trams del recorregut per facilitar que agafessin el camí correcte per poder arribar, per poder assolir la destinació final, que era territori espanyol. D'alguna manera podem dir que aquesta exposició també és un petit homenatge a aquests herois anònims que van ajudar tantíssima gent, no? Efectivament, hem comentat abans, eren anys difícils, els anys 30-40 a l'estat espanyol. Espanya acabava de sortir d'una guerra civil, la repressió, la por s'havia instaurat sobretot amb aquestes petites valls del Pirineu. Per tant, hi va haver molta gent que va ajudar amb aquestes persones, però ho va fer de manera anònima. Molts s'han portat a la tomba aquesta actuació, aquest paper que van tenir. Però sí que és evident, i d'això en donen testimoni a les persones amb les quals han pogut parlar, que darrere dels pares que van fugir hi havia el guia o la persona que els va orientar quin era el camí més adequat per fugir, per la seva facilitat, per evitar la neu, per evitar la vigilància de la Gestapo a la vessant francesa. Ara aquests 7 camins de llibertat, aquestes 7 rutes, estan senyalitzades d'una manera emblemàtica i hi ha molta història i moltes coses interessants que anirem trobant si les anem fent. De quina manera heu senyalitzat tot això? Doncs hem procurat que totes les 7 rutes tinguin la mateixa dinàmica, la mateixa senyalització. Per tant, hi ha 2 tipus de senyalització. Tenim uns plafons informatius on s'explica la història en general, la gènesi del projecte Perseguits i Salvats, i on expliquem també la història particular de cada una de les rutes. Cada una de les rutes tenia un inici i un final diferent i una particularitat en funció de l'època en què es feien, etc. I després també hi ha una sèrie de senyals direccionals perquè l'excursionista, la persona que la vulgui recórrer, s'orienti i no es perdi com es perdien els jueus que la seguien l'any 1942 i 1943. I finalment, a cada lloc d'arribada o a la població més important hi ha un punt d'informació on les persones interessades poden ampliar els continguts explicats a la ruta amb altres informacions, amb altres materials de divulgació. En el cas de Viella, el Museu d'Aran, hi ha el Museu de Sort, etc. Quines són aquestes rutes? Les podem explicar una miqueta així per orientar els espectadors? Sí, molt breument. Tenim la primera ruta, que és aquí on estem, a la Val d'Aran, que seria la primera de les 7 rutes, una ruta circular que es pot fer, és apta per tots els públics, es pot fer amb tot tipus de vehicle, amb tot terreny, amb cotxe, recorrent algunes poblacions de la Val d'Aran, Les, Bossòs, Es Bordes, Viella, l'Artiga de Lin, Salardú, etc. I en cada un d'aquests llocs hi ha una informació particular on explica el protagonisme que va tenir cada un d'aquests indrets. És a dir, que seria familiar aquesta, no? La podem fer en vehicle i no cal anar caminant. No cal caminar, aquí és per tots els públics. Per exemple, a l'Est expliquem el paper que va tenir la frontera de l'Est, la duana. El Pirineu de Lleida tenia 2 aduanes, la duana de l'Est i la duana de la Farga de Moles. Aquí incidim molt amb el paper que va tenir la població de l'Est, on hi havia la policia, etc. Aquesta seria la primera ruta, que és la Val d'Aran. Després tenim una ruta compartida que comença a la